Compte Busquets amb Rakitic al mig per Messi, apareix Messi per darrere, retall de Messi, continua Messi, el xut de Messi, gol, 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 Messi, gol de Messi, gol de Messi, gol de Messi, gol de Messi, gol del Barça, gol de Messi, gol de Messi, gol de Messi, gol de Messi, gol del Barça, ha aparegut el millor, ha aparegut el de sempre, ha aparegut el que marca sempre, a les grans cites, ha marcat Leo Messi, la passada de Busquets buscant a Rakitic, Rakitic veia que venia, Leo Messi per darrere, es fa Luka Modric amb un retall, es fa la defensa amb un segon, i barraca de Messi, gol del Barça, gol de Messi, al minut 33 de la primera part al Santiago Bernabéu, Madrid 1, Barça 1. Intenta fer jugada, continua Alba, Alba al mig al Messi, al balconet Messi, la recupera Rakitic, encara es viva el xut de Rakitic, el retall de Rakitic, xuta el xut, gol, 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 Rakitic, gol d'Ivan, Rakitic, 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 se la posa a la dreta, se la posa a l'esquerra, deixa anar la cama Rakitic i el croat, gol del Barça que pot valer una lliga, gol del Barça importantíssim al Bernabéu, al minut 28, Real Madrid 1, Barça 2. De Sergi Roberto, continua Sergi Roberto, s'ha fet a Marcelo, continua Sergi Roberto, a l'esquerra Tendré, si us plau André per la marca, et va parir, dona-li Alba, la passada per Alba, la passada enrere, apareix Messi, el xut de Messi, gol, gol, gol de Leo, gol de Leo, gol de Lliga, gol de Leo, gol de Lliga, gol de Leo, gol de Lliga, gol de Leo, gol de Leo, gol de Leo, Leo Messi, la Lliga de Messi, la Lliga del Barça, gol del Barça, gol de Messi, gol del Barça, gol de Messi, gol del Barça, gol de Messi, marca Leo Messi, marca el Barça, marca Messi, marca el Barça, marca Messi, gol al minut 92, al minut que fa mal, al minut que ells marquen, gol de Messi que pot valdre mitja lliga, el Barça líder, el Barça líder, el Barça líder de la primera divisió, Sant Jordi gloriós, cada Catalunya n'és patró, apareix Sant Jordi Leo Messi i mata el drac, mata el Madrid, el 92, amb la seva pròpia medicina. El gol del Barça que fa guanyar el partit i alguna cosa més. Senyores i senyors, final al Bernabéu, Real Madrid 2, Barça 3. Trinxats i abatuts els jugadors.